Des de la plataforma avisem de que els riscos del fracking són molts, ¿vale? Començant per la gran ocupació de terreny, el gran consum d'aigua, la contaminació de l'aigua que se gasta, els químics que s'injecten i sobretot aquí al Maestrat, que tenim el gran aqüífer del Maestrat, juntament a aquestes capes que volen explotar, el perill de contaminació és màxim, no hi ha distància possible de seguretat. El moment que faran una fractura contaminaran l'aqüífer. Creiem que és el major risc, encara que pugui tindre altres com el sismicitat, ocupació, gran consum d'aigua. Fracking no, fracking no, fracking no. Perquè considerem que és una tècnica molt agressiva pel nostre medi ambient, sobretot pel que són aigües subterrànies i subsol, més que res perquè no se saben les conseqüències clares que pot tindre i per això pensem que s'ha de seguir el principi de precaució. La incompatibilitat amb els sectors productius actuals, la gestió de recursos naturals, etc., no poden ser assumits per la ciutadania de les nostres poblacions afectades. Convidem a la següent parada, que serà a Sant Mateu el dia 8 de juny i a Castelló la Gran Mani el 22 de juny. Tots allí.